Tampoc no tindrem l'autor. L'autor no és pas massa greu perquè tenim l'únic persona que ha pogut fer una mica de frau, pot ser el Jaume Pol, però espero que el Jaume Pol no ha... No ho he vist, no m'he dit. Si el Jaume Pol enguany fa cap falta, no li doneu cap premi. Us dic que enguany és una edició una mica especial. Serà el 10è aniversari del dictat en català. Fem un dictat en català perquè a l'any 2000 hem buscat una idea per notar, per marcar l'any 2000 justament. I va sortir aquesta famosa idea de fer un dictat en català. Fer un dictat perquè l'any 2000 feia exactament 3 segles que el company, el rei de França, el Louis XIV, havia prohibit l'ús de la llengua catalana. I nosaltres, 3 segles després, ara 310 anys després, podem dir dues coses. Primera, que la República continua d'aplicar un edicte del rei. Segon, que nosaltres, 310 anys després, encara som uns quants, 300, 400, 600, depèn dels anys, enguany espero que passarem als 600, a plantar cara i a fer un dictat en català. A, efectivament, fer entrebats i posar algunes dificultats al dictat que tindrem el 6 de març, és a dir, el primer dissabte del mes de març, com cada any, a les 3 de la tarda. Enguany no tenim pas cap concurrència amb un partit de rugby, doncs podeu venir nombrosos. Fora de la dificultat i de l'autor que tenim per 2010. Una de les missions de la Generalitat, en aquest cas precís de la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat, és evidentment la defensa i sobretot la promoció del català. Llavors, evidentment, una cosa com un dictat que va al cor mateix de la llengua, és a dir, on és que cal un accent, on és que en cal pas un, aquesta cosa que fa petit tant, però que de fet no és pas tan complicat com això, evidentment és una de les nostres missions principals, tot i que sempre afegim també que fer faltes és pas tan greu com això. Que el que compta és parlar i és escriure en català. I ja està. Dues com mínim, és a dir que de fet són novetats entre cometes comercial. No cap canviament a l'esperit del dictat. Ho he dit, respecte a la llengua, plantar cara, tot això. Això és de sempre. Novetat és el fet que la gent que són de l'aglomeració de Perpinyà, que volen venir amb autobusos, transport públic, ho tindran de franc si tens a la mà l'inscripció al dictat. Això és un petit aspecte per facilitar, per agilitar el desplaçament de la gent. I segona, com no tothom, com jo, que mai faig ni una falta al dictat, no tothom ho pot fer amb 0 falta, farem un sorteig. Sortejarem un parell de diccionari, és així, tothom podrà guanyar el dictat, tant com, no pas com el primer, perquè el primer premi de la Gran Enciclopèdia és un premi, vull recordar, molt important, un premi que val 1.200 euros. Doncs sortejarem uns diccionaris, uns llibres i també s'ha previst enguany una visita que es farà amb autobús a Liec. Crec que és el principal. Tota aquesta notícia, però això és per agrementar, no sé si per donar més, per interessar més als pobrets com jo, que hi van allà sense massa esperança de guanyar premis importants.